I anem amb l'espai de salut integrativa amb Alejandro Sanz. Alejandro, molt bon dia. Molt bon dia, David. Com estàs? Molt bé, i mira, molt millor que la setmana passada, que a més, perquè vas tindre mal d'esquena, no?, que estic tractant-ho, però precisament avui vas a parlar del dolor crònic i la seva relació amb les emocions. Sí, amb les emocions i les vísceres. I les vísceres. Val? El que són els òrganos, no?, que diguem. Sí, bàsicament, sabeu que nosaltres tenim una clínica de fisioteràpia avançada i la majoria de les consultes que tenim realment com a fisioterapeutes o especialistes en PNI és per dolor. És un dolor que normalment tots sabem que n'hi ha un que és l'agut. L'agut te'l van a descriure perquè s'han pegat un colp, han fet una activitat que no estan acostumbrats i s'han fet mal, veritat, un bot mal pegat, i se t'unfla l'estructura, un esguince de turmell, m'he fet mal en el muscle Joan Afrontó, corrent me n'he passat i se m'han cargat els genolls. Esto és com un dolor que tot el món tenim familiaritzat i que ràpidament localitzem, causa i dolor. Resulta que este dolor pràcticament podríem dir que seria el 10% de les consultes per dolor que tenim a les nostres consultes, a les nostres clíniques. Què vol dir això? Que habitualment cal buscar el que es coneix com l'origen del dolor crònic. És un dolor que va i ve, que ahí està el meu dolor de muscle dret, el meu dolor de muscle esquerre, m'han dit que tinc una tendinitis, la meva lumbàlgia que va i ve, però normalment sempre noto jo que tinc ahí algo, ixa cadera, en cas normalment de les dones, que m'estan dient que tinc artrosi, que tinc desgast, però que sempre tinc dolor a la cadera, però mai relacionem aquest tipus de dolor amb disfuncions de com mos trobem a nivell emocional, com descansem o com funcionen les nostres vísceres. Perquè, clar, jo als meus pacients sempre dic el mateix. Quan, per exemple, es fa mal la paletilla dreta, és molt típic, un dolor a l'escàpula, tinc un dolor així somordo, fondo, que per la nit me tinc que menjar, no sé què fer, ja m'ha pres mogolló d'antiinflamatori, ibuprofeno, paracetamol, nolotil, ha anat a fer-me ressonàncies, a fer de tot i així tinc el dolor. Això és el típic per a nosaltres. Clar, l'abordatge té que anar més allà de simplement dir, és una contractura, i ens quedem més amples que llargs, no? Tens una tendinitis i te quedes un diagnòstic senzill, però que realment és fals. Cal mirar un poquet més allà i, per exemple, entendre com aquesta paletilla dreta, just, imagina't que una persona està xita cap avall. Doncs aquesta paletilla dreta, si tu l'apartares i alçares les costelles, just ahí veuries un fetge. Ostres! Claro, és una reflexió que no fem perquè d'alguna manera ens han educat a pensar en el nostre cos per sistemes, per òrganos, per parts, està tot dividit, pareix que cada cosa estigui en un món, però és que realment està tot interconnectat. Home, jo he escoltat més d'una vegada, quan parlant de futbol, no? Diuen, és que un mal de queixal li pot crear una lesió al jugador. Perfecte. Mira, m'has ficat un exemple estrella. Nosaltres rebem contínuament pacients d'altres clíniques perquè necessitem entendre l'abordatge real de la lesió, perquè ja han provat la millor fisioteràpia del món, la millor del món, amb totes les maquinàries d'última tecnologia, i el dolor permaneix a pesar de que l'ecografia o la ressonància diu que ja està bé. Per exemple, una infecció a la nostra boca és una lesió més greu del que solem creure, ja que la boca és una porta d'entrada de microbis molt forta. I aquests microbis van entrar primerament, segurament, a estructures neurològiques relacionades amb els nervis de la boca i del cervell i poden acabar inflamant estructures del cos. O sigui, a mi m'infecta la boca i se me trenca l'isquió. Ja veus. Que això és els que esteu en el món del futbol, sabeu que n'hi ha moltes lesions inexplicables que dius, però com pot ser ara que avui un xip tonto que ha fet 10 milions de vegades este futbolista si li ha partit l'isquió per la meitat? Per què té este xic que entrena igual que els demés els tendons d'Aquiles tan envellits i tan endolorits? Per què té tant de dolor de menisc un xic amb 20 anys o 25 anys? Quina lògica té tot això? Llavors, aquesta investigació corre a càrrec de la medicina integrativa o la psiconeuroimmunologia, no? On intentem veure
des del trastorn psicològic, no? Una persona més nerviosa, estressada, negativa, que no descansa bé perquè sempre està preocupada. Com creus, que tindrà més dolor o menys? Segur que més. Que sí, ja n'hi ha una lògica que dius, coi, és que és lògic, no? Si sempre estic nerviós, sempre estic tens, vale? I quan entenguem el concepte de tensió, vol dir que estic activant hormones de l'estrès. Les hormones de l'estrès, adrenalina, noradrenalina i cortisol, són hormones que realment estan fetes perquè l'humà atacara o fugirà en una resposta de minuts 1, 2, 3 vegades al dia. Però ara què estem fent? Estem gastant un sistema per a problemes aguts de manera crònica. O sigui, sempre estic en unes hormones que estan provocant un estrès hormonal en el meu organisme que acaba afectant a les estructures i al sistema immunològic. Per exemple, un estressat, tots sabem que li cauen les defenses. Això és una cosa que tots hem parlat. Després dels exàmens vaig caure supermal i me vaig ir tot, per dir alguna cosa. Sí. Veritat? Pues ja veig aquesta relació entre les emocions, entre l'estrès, la baixa autoestima, la negativitat, la por... Clar, això parla de la negativitat, no? Esta persona és negativa i, caram, tot li va d'ella. Diu, atrau la negativitat. Correcte. És el dicho de a perro flaco todos son pulgas, no? Pareix ser que quan comences amb una mala ratxa de repente és tot. T'apareix una hèrnia, mal de cap, cagues mal i comences a tindre com una atracció a temes negatius que n'hi ha que trencar el bucle d'alguna manera. A nosaltres ens agrada molt trencar el bucle del dolor crònic, d'este dolor que no se'n va amb el paracetamol ni l'ibuprofeno, ni inclús ni amb les cirurgies. Veiem gent operada de cadera que després de ficar-se la pròtesi ha seguit amb el dolor de cadera. Evidentment, ningú ha tingut en compte que la cadera pot estar innervar per zones com l'intestí, els ronyons o el sistema ginecològic femení, el masculí també. Llavors, anem a trobar moltes dones amb dolor de cadera que el que tenen són miomes, problemes menstruals o l'intestí ben inflamat. Claro, la causa del dolor és ixa. No anem a la cadera com si no poguérem pensar. Com a fisio, que porta en pràctica 15 anys, clar, a mi m'ensenyaren això, dolor de cadera, doncs tu a la cadera. A la cadera, i a veure què n'hi ha a la cadera. Bursitis, artrosis, desgast. Això és l'edat, és la menopausa. Arreglat. Li vas fent massatge, li fiques algunes maquinàries EPTE, tot el que vulguis, de tot això. Però realment la persona, m'ha millorat 3 dies i m'ha tornat. M'ha millorat una setmana, això sí ho sabem bé. Perquè estan contents amb el tractament, perquè s'hi van els seus millores, però sempre n'hi ha una recidiva, no? Una recaiguda del meu dolor. Per tant, anem a traure l'investigador que portem dins i anem a intentar entendre per què fa mal, ja que el dolor crònic no té res que veure en el dolor inflamatori agut. Vale? Està innervat, o sigui, la conducció nerviosa és d'un altre tipus. O sigui, el mecanisme neurofisiològic, estem parlant de dos mons, no? El dolor inflamatori o agut o el dolor hipòxic, vale? Que deu ser amb aquesta paraula, perquè estem parlant de la neurofisiologia del dolor dels últims 5 anys. Val? Cal refrescar molt la nostra medicina en aquest sentit, ja que els mecanismes del dolor a dia d'avui s'entenen, però seguim cometent els mateixos errors de fa 3 o 4 dècades, on tot és vist de manera simptomàtica, sense voler entendre realment a cada persona perquè té dolor. Per exemple, David, una persona que no dorm bé i que no regenera per la nit, no té melatonina al cervell que li ajuda a desintoxicar cervell, vísceres, a plenar la gasolina de músculs, la gasolina del cervell, no creus que pel matí s'alçarà rígida, amb dolor, un dolor de nuca típic, una rigidesa típica en la nuca o en l'esquena, que s'alcen com un robot, ho diuen, tinc que anar doblegat hasta que se me calenta. Veritat? Sí. Hasta que se me calenta. Què vol dir se me calenta? El que estàs fent amb el moviment és fer que li arribi oxigen a una zona que s'està ofegant. Per exemple, si jo tinc el fetge inflamat me referís que a fora d'analítiques, això no és en l'analítica.
Un fetge inflamat és una persona que segurament té la boca pastosa pel matí, fa la caca malament i sempre està molt reactiu, molt cabretxat, es nota una pressió en el costat de les costelles dretes, té dolor en la paletilla dreta. Claro, esta persona tindrem que tenir una maneta a aquest fetge i entendre que el dolor que manifesta a la nuca i a l'ombro dret té un origen hepàtic i que, per tant, amb l'alimentació, alguns suplements i un canvi de percepció del seu dolor, nosaltres diguem, es coneix com deep learning, aprenentatge profund. Si a tu te fa mal el cap o te fa mal l'ombro dret i entens per què, de veres ja se te va calmar. El que no mos calma és que te diguen això és que tens una tendinitis i ningú t'ho ha mirat. Ja, tinc una tendinitis, doncs porten la tendinitis 20 anys, te diuen. I si li fas una ecografia i dius, així el que tens és una tendinosis. Itis, inflamació. Osis, degeneració per hipòxia. Caram. No té res que veure un procés agut amb un procés hipòxic. Per exemple, els ombros drets típicament venen per sobrecargues hepàtiques i digestives. I el fetge, al mateix temps, es sobrecarga per l'alimentació, per tòxics, però també per estats emocionals negatius, com pugui ser la ràbia, la ira, l'enveja, el ressentiment. T'adones de la importància que té trobar l'equilibri emocional, trobar l'equilibri alimentari, per a que el dolor, este dolor hipòxic, visceral, referit, que es diu, disminuïsca la senyal, ja que l'ombro dret té, això és el que vos farà que ho entengueu tot, l'ombro dret és com si tinguera una connexió per cablejat elèctric amb el fetge. Caram. Te pots imaginar? Curiós. Imagina't com un cablejat de cables del sistema nerviós perifèric que al mateix temps connecta amb el muscle i que degut a aquesta inflamació hepàtica, per lo que hem dit fa un moment, l'ombro comença a tindre menys flujo sanguíneo, comença a tindre molt menys oxigen. Per tant, s'acidifica, per el trofisme, comença a enfibrosar-se. Enfibrosar-se vol dir que el teixit comença a assecar-se i a deteriorar-se. I a l'ecografia, el que veiem els fisioterapeutes, que treballem amb l'última tecnologia, són tendons finicos de gent major. Potser el tio té 30 anys. Ostres. O la xica, claro. I li veus els tendons d'Aquiles i este d'una persona major. I li tens que fer entendre. Esto no va de que jo te fregue així l'ombro. Això va de o llevem la causa primària del problema o començaràs a perdre, evidentment, totes les estructures associades a este dolor referit hepàtic. He ficat un exemple com és el fetge perquè és que és molt típic en consulta. Comprens? Una persona que té ben la tendinitis de l'ombro dret i amb dolor de paletilla. I que quan li fas l'anamnesis, les preguntes, doncs t'ho diu, sí, no vaig jo massa bé al bany, me trobo sempre que vaig estic així com un flat. I com estàs emocional? Jo estic de la faena hasta el gorro. O coses així, no? Ja se refereixen com una sobrecarga emocional. Pues a aquesta persona caldrà ajudar-la a dormir millor, caldrà ajudar-la a millorar els seus processos de detoxificació hepàtica i, evidentment, mitjançant la fisioteràpia de qualitat i l'activitat física de qualitat, ojo, que així tinguem el gran medicament que no s'està usant. Tots sabem que a dia d'avui, davant d'un dolor, se'ns recomana repòs. Entonces, tinguem que anar al blanc i negre. Són teories que quan jo vaig començar a estudiar fisioteràpia, ja fa 15 anys, ja sabíem que no eren les correctes. Mireu si es vell esto. Però, què passa? Que vivim en un estament molt clàssic, està estancat, i per a tots se'ns aconsella repòs. Que no te toque ningú, repòs. Que no te toque ningú, repòs. I ja vas veient protocols farmacològics, paracetamol, ibuprofeno, nolotil, acaben hasta amb parxes de morfina, venen amb antidepressius i ansiolítics, que curiosament te diuen, pues mira, des que me prenc l'ansiolític, com pot ser el diazepam, per exemple, que el coneguem tots, saps que em trobo millor del dolor? Què te pareix? Ja veus. Però és que el paracetamol no em fa res, i s'unflen a paracetamol, Sí, és una cosa que dius, espera't que te conto una coseta sobre esto. Saps que si tens una alteració hepàtica i prens fàrmacs com estos que produeixen
més danyo hepàtic, estàs perpetuant el dolor? Si tinc dolor, mal de cap, o mal de coll o mal de hombro, perquè tinc una disfunció hepàtica, prenc fàrmacs, no canvia la dieta, siguis que estressat, el meu fetge cada vegada està més carregat, cada vegada transmiteix més dolor, jo cada vegada prenc més fàrmacs i em claven un lío enorme. Este lío normalment el tinguem que desfer nosaltres en consulta perquè venen una quantitat d'informes, de diagnòstics, d'etiquetes, des del nostre punt de vista molt simplistes. Pues tens així una hèrnia i tot el que te passa és la hèrnia. Pues tens el menisc trencat i tot el que te passa és el menisc. Tens una lumbalgia i una ciàtica i tot és una hèrnia. Claro, el que estem ahí al pie del canyón intentant llevar el dolor de deberes, dius que no, que d'ací 2 mesos no te farà mal res i la hèrnia la vas a tindre igual de guapa que la tens ara, te ho assegure. I així és. O, de fet, nosaltres ens recolzem en ecografia. Jo, cosa que faig, cosa que mire en ecògraf, perquè el pacient veja l'estructura, que li havien dit que estava mal i que era la culpable de tot. Quan tu fas un tractament que moltes vegades ni toques l'estructura, com de manera misteriosa este dolor referit, visceral, desapareix. Per exemple, un colon estrenyit, una persona que no fa de ventre, és que típicament li veig que té lumbalgia. És que ho sabem, ho veus en seguida, veus una tensió enorme en els paravertebrals, quadrado lumbar, però és que davant veus una panxota, un fla dura, en la qual quan fas preguntes, evidentment la persona t'ho diu, pues, tinc reflujo, o me fa mal el ventre, normalment, me'l noto inflat, o cague pastós o no cague. Val? Jo sempre dic, ho ha dit 1000 vegades ja, que l'estrenyiment és una malaltia greu i que no podem creure que estar estrenyit o fer caca pastosa habitualment és normal, no? Jo sóc així. O que tindre migranya és normal, o que les dones la seva menstruació siga dolorosa, irregular, que tinguin que prendre fàrmacs, i que no entenguen en absolut l'origen real d'aquest dolor. Per què me fan mal els ovaris quan menstrue? Claro, no, és que això és així. Pues va ser que no. Darrere un dolor d'ovaris hi ha un procés inflamatori crònic de tot l'organisme i un desequilibri hormonal habitualment a favor dels estrògens. Val? Ja he parlat alguna vegada en el programa sobre el hiperestrogenisme, l'excés d'estrògen en l'home i la dona. Continuos i dolor per tot arreu. La millor manera de tindre dolor per tots els puestos, ja t'he dit que és descansar mal, estar de mala llet o un por, i menjar el que ens han dit que tinguem que menjar. Tot el dia menjant, cada 2 hores, i una dieta basada en aliments proinflamatoris, no? Cereals, làctics, ensucrats industrials, processats, i sempre en algo en la boca, no? I a part, si ja fumes i beus alcohol, pues és impossible que t'escapes al dolor crònic. Per això tinguem una autèntica epidèmia. Se calculen que pot ser que hasta 10 milions d'espanyols, 10 milions de 47, puguen estar afectats per estos. I el pitjor, que s'ha normalitzat, és normal, i per tant no em preocupa. Aquesta falsa sensació de seguretat que diuen ara en tot. Clar, jo no em preocupa, però no sé què passa que als 45 i 50 en Espanya es produeix una epidèmia de malalties cròniques degeneratives greus. Ha començat a aparèixer la diabetes, l'hígado graso no alcohòlico, ansietat, depressió, processos oncològics. I, claro, si se mos diu que això és l'edat o que és mala sort, que poc tinguem que fer els humans, no? Jo sempre dic que estar feliç o viure un poc més tranquil està en la teua mà. Fer esport o no fer esport està en la teua mà. Escollir bé els aliments que tires dins del teu intestí està en la teua mà. Ser respetuós amb el teu organisme i intentar utilitzar la menor quantitat de tòxics, ja siguin farmacològics o cosmètica o plàstics o perfum, de tot. Tot això que fem, aquesta vida modernitzada, anem a acabar pagant-ho. El que passa és que és molt complacient pensar que tot ens ve per l'edat i perquè és mala sort. Entonces, este procés d'empoderament, de que la persona s'adone de que el que li passa depèn d'ella, és superimportant. I sobretot que entenga que el dolor que té és remediable, reversible i que el pot entendre. Vale? Això és esperançador. No oblidem... Sí, és molt esperançador i li dediquem a les nostres visites de peni per dolor. Bàsicament puc estar investigant 2 hores
amb el pacient a través de preguntes, diferents analítiques, fem testatge de cabell, analítiques sanguínies totalment diferents a les que esteu acostumbrats a veure, on apareixen els criteris diagnòstics dels últims 5-10 anys, on apareixen valors inflamatoris com homocisteïna, PCR, la proteïna C reactiva, val? O deficiències vitamíniques com el fòlic, la B12, la vitamina D, que l'he dedicat un programa sencer, no? La vitamina D també està relacionat. El dèficit de sol o el dèficit d'un suplement de vitamina D també fa que el sistema immunitari estigui en terra i que el cos faci mal de dalt a baix. I quan no tinc un dolor és un altre. Tot això ho mirem en analítiques, inclús presència de virus actius que puguen estar afectant el sistema nerviós i provocant dolor. O sigui, és un muntó de factors que no es poden resumir simplement en és que tens una tendinitis en l'ombro dret, t'aguantes i no jugues a tennis. O no jugues més a futbol, això també ho hauràs sentit molt, no? Sí. Futbolistes que el primer que s'han dit és mira, ho sentim molt, però ja tens que deixar-te perquè tens una pubalgia. Saps? I la pubalgia immediatament, no? El dolor de pubis, tots entendrem, no? Que és un dolor molt típic en el futbol, darrere porta molt més enllà de processos mecànics i t'ho diu un osteòpata, posturòleg i fisioterapeuta. A mi quan me ve una pubalgia jo no em quede, és que tens una cama més alta que l'altra, tens un cinyellament del pubis. No, el que penso és, per què ha cedit l'estructura? Per què la té inflama a pesar de que han passat 3 mesos? Com pot ser que no pugui resoldre un xic en 25 o 30 anys una inflamació i no pot regenerar aquest cartílag o aquests tendons? Ahí està la pregunta. A que pareix lògic? Pues sí, ho sabes. Clar. I aquest mecanisme cal entendre'l i darrere d'una pubalgia pot haver un xic amb un estat d'ansietat elevadíssima, molta autoexigència, una activació del sistema nerviós d'alerta enorme i, per tant, una capacitat regenerativa molt baixeta. Vale? Jo sempre explico i em fico com a exemple de per què hi ha corredors que es tenen que ficar amortiguacions i sapatilles que són colxonetes per a poder córrer, que diuen que l'impacte es trenca els meniscos, veritat, això ho hem sentit tots. Sí. L'impacte és molt mal pels genolls. I jo practico l'atletisme amb sandàlies, o sigui, a pla, descalç, i sempre sense amortiguació. M'ha passat anys fent carreres sense parar, correguent, entrenant, com tots els meus companys, i no he patit mai una lesió. Què vol dir? Que l'impacte trenca els meniscos? No, l'impacte trenca els meniscs d'aquelles persones que no remodelen i no regeneren bé les seues estructures. Val? Una persona sana entrena, fa esforços, cada dia és més forta. Una persona que no va bé, conforme va fent esforços i es desgasta, es va trencant. Què te pareix? Caram, pues... Això tampoc mos ho compten, claro. Ja veus que en la població ja tenim 2 tipus de persones. Aquells que fàcilment lleven el seu dolor i se regeneren, que és l'humà que hem sigut sempre, o els que van acumulant danys i dolors i desgastos des de ben joves. Caldrà mirar com una persona tan jove ja té dolor crònic. S'assombraríeu de veure el que veiem en consulta diària. O sigui, xiquets que no tenen ús de raó ja tenen migranya. Caram. Ja tenen dolor crònic, tenen fibromiàlgia. No tenen temps d'estar mals. Clar, per què? Perquè han assolit gran part de la malaltia per transmissió de la mare. Ostres. I per els mals hàbits dels primers anys de vida o inclús per ús de fàrmacs que no deurien haver-se usat de tan xicotets i que s'han provocat disfuncions a la microbiota intestinal i, per tant, al sistema immunitari. Això ho veiem molt perquè darrere de les preguntes que li pots fer a una dona amb dolor crònic, o no, un home, però típicament veiem dones, veus que de xicotets es donaren, es pegaren molta canya amb antibiòtics, corticoides, i pergueren este sistema immunològic tan preciat i del qual depenem per a viure una vida plena. Sempre dic que davant de tot, mantindre les defenses altes. Unes defenses altes te van a protegir de tot, te van a ajudar a dormir, a regenerar-te, a mantindre't jove, motivat i a viure lluny d'hospitals, cirurgies i fàrmacs. Però, clar, ja saps que vivim en un món molt còmode i tinguem un sistema de creences que hem heredat dels nostres iaios, que és ante el dolor pastilla i ante el dolor reposo. Just lo contrari.
Has comentat abans que a tu t'agrada córrer, però d'aquesta manera minimalista, diguérem, que porten la soleta i un fil per a que no te caiga la sabatilla, per dir-li alguna cosa. Sí. A part de que, evidentment, augmenta el plaer per la carrera, perquè cada pas que fas el sents, el notes, tenim milions de receptors posturals al peu. Serà lògic que si tenim els receptors en el piso, la nostra postura serà millor, no? Receptors del peu, junt als receptors visuals. I els de l'oït i la vista són els que fan la postura. Si una persona té els peus a terra amb un calçat minimalista respetuós, la seva postura segurament siga molt més recta i molt més correcta. Ja veus que les postures de la gent estan fatal, Així, si no té xepa, té escoliosis, si no està engarçat, o sigui, genolls cap a dins, genolls cap a fora, juanetes... Claro, cuidao, que estem fent al revés. Els nostres peus volen estar en terra, que és com han estat sempre. I n'hi ha calçats molt respetuosos que ens ajuden a que els peus puguen transmitir aquesta informació propioceptiva de postura, no? Al nostre cervell, i que el nostre cervell pugui equilibrar molt millor cada pas o cada zancar al córrer. Vale? És evident que per a fer aquesta transició se requereix entrenament i estar amb professionals qualificats. Ficar-se a córrer descalç o amb sandàlies o amb five fingers, que és com un guant al peu, no es deu fer sense l'assessorament d'un fisioterapeuta especialitzat, un posturòleg o un entrenador d'atletisme que estiga ficat en aquest món, val? Perquè pot ser molt dolent en les persones que immunològicament estan compromeses, el que t'ha dit. Jo córrec, faig 1000 impactes, i córrec ràpid, No soc de trotar, jo soc de córrer fort. I a l'endemà m'inflamaré, tindré un poc de sensació, i als 3 dies tindré les estructures preparades per un entrenament més fort. Entonces, cada vegada pots impactar millor, pots córrer més ràpid, cada vegada eres més fort. Però com no estiga bé immunològicament, faré un entrene, ja ara me fa mal el turmell, ara em fa mal la cadera, ara tinc lumbalgia, i com no vaig a culpar que he eixit a córrer, i com l'impacte és roïn per a l'humà, pues, deixe de córrer, i me quede quietet, que és el que m'han dit que tinc que fer. Entonces comença a engrossar-me, comença a tindre l'autoestima baixa, perquè evidentment, qui no fa esport, jo, mira, paraules, parlar en plata, es sent fet merda. I és que és un sentiment, sentir-se així, fa que el nostre sistema de defensa, que és el de regenerar-nos, estiga en el piso. Necessitem sentir-nos valents, necessitem sentir-nos útils, necessitem sentir-nos bé. No vol dir que no ens cabregem i no ens estressem, però que no pot ser la tònica general el viure d'esta manera, no? Estar estressat o trist, melancòlic o iracundo, anar acumulant inflamació i sobrepès i a esperar que la vida ens tracte bé quan arribem als 50. Ho sé, però va ser que no, i ho tinguem fàcil. Mireu les estadístiques de l'Institut Nacional d'Estadística i mireu el que passa en Espanya a partir dels 50 anys. Mireu-ho, perquè igual aquest carxotet d'informacions ve a tots per entendre que la medicina preventiva, aprendre a ficar-nos, a anticipar les malalties, és la correcta, no l'anar tapant símptomes amb pastilles, perquè és que és tan clar com se t'està cremant la casa, ¿vale? Se te crema la cuina, sona l'alarma, arriben els bombers, te diu, tranquil, David, que t'apaga l'alarma. T'apaga l'alarma i se'n van. I te dicen, la cuina en flames. I tu te quedes, pues són els professionals, ells sabran el que fan. I tu dius, ostres, però igual de la cuina després se me crema el comedor, se me pot cremar la casa sencera. Redeu, torna a sonar l'alarma quan creix el foc, tornen a vindre els bombers i te tornen a dir, tranquil, que t'apaguen l'alarma. Però ara han tingut que gastar un sistema molt més fort per apagar-la, perquè, clar, l'incendi és molt més gran. Ho entens? I tu, sí, apaga'm l'alarma. Espera que entengueu que és un símil. El no voler entendre per què tinc dolor, simplement apagar-lo i seguir amb tot allò que m'està provocant dolor i malaltia. I vos puc ficar un munt d'exemples ràpids, ¿vale? Que és molt interessant. Conta. Qui no coneix aquest dolor de braç esquerre i el cor? Colló, això és archiconocido, ¿no? Lo de l'infart. Això és la prèvia de l'infart, clar. Clar, aquest mecanisme és, David,
el dolor del braç, ui, mos arriben a la consulta, no sé quants cardíacs he salvat, se creien que tenien un atac al cor i el que tenien era una contractura o en una zona que irradia el braç esquerre, o una gastràlgia, el dolor d'estómac, per estrès, per mala alimentació. L'estómac dona molt de dolor al braç esquerre, a l'ombro esquerre, al coll. Immediatament, quan li preguntes a la persona, li dius, tranquil, que pot ser, no necessites anar-te'n a l'hospital d'urgència. I immediatament la persona es calma, i li fas res, 10 minuts, un poc de massatge, un poc d'ondes de xoque, un poc de una punció seca, fas una correcció vertebral, el calmes, l'estires un poquet, què tal? Ja no ho tinc. Uau, miracle! I dius, no és miracle, és entendre. No anem a pensar que cada vegada que tinc un dolor a l'ombro esquerre o al braç esquerre estem tenint un infart. No és lògic. Igual que davant d'una migranya, creure que primerament el que tinc és algo roïn en el cervell és molt cruel. Que tinguin que fer-te una ressonància magnètica en el cervell quan siquiera t'han preguntat si dors o el que menges o si fas esport. Que, claro, necessitem això, una medicina més realista, més respetuosa amb les persones i holística, no? Holística és això, global, que intenta clavar tot, no? Mira, dolor de cap, típicament, congestions hepàtiques i problemes cervicals per sistema digestiu. Les cervicals, ¿vale? La hipoclorídria, la falta d'àcid clorhídric. Gent que està prenent omeprazol, que el que té justament és el contrari. Té falta d'àcid i està prenent un antiàcid. Ojito, que la que s'està liant en esto és enorme. Sobrecreixement bacterial a l'intestí prim dona dolor normalment o a la paletilla esquerra o a les lumbars. ¿Vale? L'ombro dret ja us ho he dit, el fetge, l'ombro esquerre, l'estómac, ¿vale? La paletilla dreta, el fetge, les lumbars, digestiu i ginecològic. ¿Vale? A les dones, quan venen amb lumbalgia, dolor de cadera o de genolls, cal preguntar-les i cal entendre si hi ha trastorns ginecològics de base. No veas quants miomes o endometriosis hem lograt trobar i enviar a ginecologia a dones que no eren ni conscients, que el seu sangrat no era normal o que els pèls que tenen de més a les patilles o al bigot estan indicant un trastorn hormonal. I és important ficar-li remei quan antes, ja que aquests trastorns amb el temps acaben complicant-se i molt. Que no ens diguen no te preocupes, no te preocupes, no te preocupes, perquè arribarà un dia que de repente dirà preocupa't que tens açò. I no haurà hagut ningun tipus de medicina preventiva, que és el que intenté dir-vos. O típicament, aquest dolor de peus, estàs en el llit, dolor de peus, de gemelos, tensió, calambres, te diuen que se'ls empugen els gemelos al dormir, o que quan s'alcen del llit tenen molt de dolor a la planta dels peus i en els bessons, que pareix que estiguen xafant ous. Esta gent, evidentment, pot ser que estiguen amagant un trastorn al rinyó, val? I són problemes d'hidratació, dèficits minerals i sentiments de por. Que no t'estranya que la gent poregosa i negativa t'has tocat sempre fetge i renyó, val? Per què? Les hormones de la por són les hormones de l'estrès. Un poregós està sempre estressat, va estar malalt, va fer mala digestió, va dormir mal, com tindrà el dolor? A tope. Vale? Sí, per ficar-vos els exemples ja heu vist que pràcticament tinguem un mapa per dalt i per baix d'alteracions típiques. Vale? Ja us he explicat que el que ocasiona això és el sistema nerviós autònom o vegetatiu, que és automàtic, que genera processos d'hipòxia, dèficit d'oxigen, fibrosis i retracció dels teixits de l'òrgano que acaben afectant al sistema nerviós i provocant dolor allà més lluny de la pròpia víscera. Vale? Com ja us he dit, l'exemple típic, una disfunció hepàtica que no cal que hi hagi en analítica transaminases altes ni ningú trastorn analític, ja que és funcional. El fetge va mal, però analíticament no es veu. Li fas el massatge, que bé m'ha anat, 3-4 dies i me torna el dolor. Pues ja podem pensar en que tinc un trastorn possiblement visceral i que cal ficar-li remei des de la medicina integrativa o la psiconeuroimmunologia, ¿vale? Més allà del paracetamol, ibuprofeno, els antidepressius o el repòs, simplement. Dir-vos també que també s'ha instaurat, com tots sabem, la medicina de la radiografia, la ressonància magnètica, quan nosaltres tenim l'ecògraf, però és que no té el valor diagnòstic tan alt com creguem.
t'ho he dit, jo n'hi ha gent que li veig la columna destrossada i no ha tingut dolor en la vida. I n'hi ha persona que té una protusionita con una estenosis del canal i li diuen això és el que t'està donant a tu tota la ciàtica i això t'ho tinguem que operar. I encara no s'han enterat, ja mos han vingut en una ortodesis. Ja venen amb unes plaques i uns claus ficats a la columna lumbar. Quan siquiera s'han intentat fer metodologies no invasives i d'entendre per què tenia ciàtica contínuament este malalt. I ho dic en primera persona perquè és que ens dediquem exactament a fer això que esteu escoltant tots els dies, a totes hores, sempre. Rebem contínuament pacients que venen de moltíssims especialistes, de moltíssimes clíniques i que saben que este és l'únic enfoc que logra traure a tots els no respondedors. ¿Vale? Informació no apta para los còmodos i els excusistes. N'hi ha gent que és tan còmoda que sempre dirà tot això són tonteries, això és mentira i vale. Resulta que alguna gent estudiem molt, estem actualitzats, no parem d'estudiar i d'incorporar les noves evidències científiques als nostres tractaments. No tinguem por ni vergonya de dir-ho públicament les coses que estem observant contínuament en la consulta, perquè sempre dic que senteu un dia al meu costat i escolteu el que em conten els meus pacients contínuament tots els dies a totes hores. En els últims 15 anys escoltar, pues, ja t'ho pots imaginar, milers de testimonis. I a la vegades que m'han dit, és que has fet un miracle, i tu li dius, però si t'ho vaig explicar, que no és un miracle, que se t'ha anat el dolor perquè tenies un dolor per l'estrenyiment, perquè menjaves coses que te paraven l'intestí, o perquè li tens tanta malícia a la teva parella, o a ta mare, o al jefe, que vius enrabiat, i aquesta ràbia te va costar la salut. I haurà que donar-li ferramentes a aquesta persona, veritat que sí, perquè accepte, perdone, no interprete d'una manera tan personal les coses que succeeixen al seu alrededor. No? En el món de l'espiritualitat se diu no te tomes nada personal. Les persones actuem, diguem coses, però no vol dir que vulguem atacar a la persona que tenim davant. No? I pareix que vulguem estar sempre ofesos. I el que ha dit, i com m'ha mirat, i el que no sé quant, i el govern, ja jo, i m'ho passem el dia renegant. I al final és que acabem malament. ¿Vale? Bueno, com te deia David, el tema de les ressonàncies i les plaques, cuidadín, que tenen un valor diagnòstic molt limitat, ja que el dolor no sempre ve d'eixa sombreta o eixa coseta que es veu ahí a la placa de la ressonància. I ho sabem ben bé, és que després tenim que llevar el dolor de deberes. I això és la diferència. Perquè, claro, si jo tinguera la pastilleta màgica que lleva el dolor, jo, per què tinc que preguntar-te res? Tinc la pastilla, hasta luego. Però és que tenim que esbrinar bé, sabem bé que tenim que tindre molt de cuidado en tot això. I sobretot en etiquetar-te i dir-te que quan tens això ahí vas a tindre dolor ahí tota ta vida. Ja que el que genera el dolor és el nostre cervell. El dolor és un output cerebral. Per tant, si el cervell té por i amenaça, tranquil, que te va transmitir dolor, tingues el que tingues. Imagina si és important fer-li entendre al pacient que no passa res i que anem a llevar-li el dolor. Que aquesta hèrnia discal no és el problema i que anem a començar a fer esport i alimentar-nos de categoria, a primar-nos, a traure múscul i a ficar-nos de nou com quan teníem 20 anys. I això és el que vol la persona, no que li digues no vals per res, ja no pots treballar, estàs invàlid, tens una hèrnia discal, no et maneges, fica't una faixa, fica't unes plantilles i ja tens 90 anys i al meu ne tens 30. Clar, això acaba provocant un estat emocional i immunològic que són les persones que acaben vinguent a clíniques com la meua, perquè diuen, a mi no m'està apanyant això que estic veient, porti 15 anys amunt i avall pegant bacs i cada vegada estic pitjor. Dius, claro, que ningú t'ha dit que tens un trastorn a l'intestí o al fetge i segueixes menjant igual de mal o sentint-te igual de mal. Vale? Recordem que el cervell té capacitat d'augmentar el volum del dolor i també de llevar-lo. Entonces, qui creus que tindrà més dolor? El valent o el poregós? Més dolor el poregós, clar. Claro, vale? Per ficar un exemple molt clar. I com, quan ajudes a una persona a entendre el que li passa, què creus que li passa a la por? Pues que va anant, sí, clar. Claro, tinc menys por. Ostris, Alejandro m'ha dit que lo del hombro té solució. Ostris, que bé. I damunt el tio m'ha fet apuntar-me a la piscina i ara estic entrenant en l'entrenador. M'ha ensenyat a fer sentadilles, a fer tabata.
i en un mes, si és que es tindries que veure la cara, és que ho veus immediatament, hi ha com un canvi, un clic en la persona que comença a empoderar-se i de tot el que rebutjava, de repente comença a acceptar que el sistema de creences se pot canviar i que puguem viure una vida d'aprenentatge i que cada dia puguem ser més, saber més, conèixer-nos millor, que al final és la clau de la salut. No n'hi ha millor metge que uno mateixa. Entonces, vos donem normalment moltes ferramentes per a saber entendre per què el cos fa el que fa i que quan caiguem mals o tinguem dolor té un motiu, que l'enfermetat no és el problema, l'enfermetat simplement és com el cos es comunica amb nosaltres. Mos diu, veig a veure, saps que no t'estàs trobant bé, que te sents sol, que no estàs bé amb la teva relació de parella, o la pitjor relació és la que tinguem en una mateixa, Jo dic parella, jefe o pares, però la pitjor sempre és com me parle a mi mateixa. Claro. Entonces, fija't que som capaços d'aprendre a tindre el que es coneix com a intel·ligència emocional i començar a tratar-nos millor a nosaltres i per supost, quan comencem a donar-nos amor propi, de repente es tradueix en una relació molt més bonica amb el resto de persones. Ja eres capaç de passar-li alguna a algú, de criticar menys, de veure les coses positives que té el nostre alrededor i no anar a l'acusació, al control, al perfeccionisme, a l'enveja, que és un poc el caldo de cultiu que tenim actualment en la nostra societat. Se tira de menys, no?, la humanitat. Hem anat perdent els valors del clan per un individualisme i una competitivitat entre nosaltres que fa que les persones, fins dins de la mateixa família, tinguem problemes molt grans. I això tots ho sabem. Efectivament, així semblava que ara amb la pandèmia anàvem a canviar la nostra concepció de la vida i la manera de ser, però malauradament ens veiem que estem tornant a ser com érem, alguns inclús pitjors, i dius, ostres, no tenim, sembla que no tenim solució. Si no posem amb un to més de nosaltres, la humanitat en si no té solució. Alejandro, no ens queda més temps. Conta'ns on vos podem trobar. Vale, pues com sabeu estem al Alberic, vale? Clínica Alejandro Sanz, on tenim el nostre gimnàs, el gym, la piscina coberta i descoberta d'Alberic, la nostra tenda, el nostre box d'arts marcials, el nostre centre de formació. Es podeu trobar al Facebook personal Alejandro Sanz García, al de la clínica Alejandro Sanz Salut Integrativa, l'Instagram Alejandro Sanz Fisio, la nostra web www.salutintegrativaalejandrasanz.com, on trobeu totes les entrevistes, que ja en portem 15 amb vosaltres, que hem fet, que estan molt xules i que ens fan reflexionar un muntó. I, com sempre, donar-vos les gràcies per haver-me convidat a estar així amb vosaltres. Un plaer escoltar-te. Molt gràcies, bé. David. Fins la pròxima setmana. Vinga, fins pronte. Adeu. Un abraç.